per acabar amb bones sensacions en un torneig una mica estrany, la que no hem acabat d'agafar el fil del torneig fins als últims partits, però crec que hem acabat bé, amb ritme, amb un partit que per ser de 5è i 6è ha sigut de molta intensitat i de molt nivell, i molt content per la implicació de les noies, i l'any que ve tornarem a intentar-ho encara fer millor. Bueno, ha sigut un partit del primer temps molt competit, empatat 0-0, per fer mover la llauna amb el gol de Pasco de falta, ho hem agafat i hem pogut rematar amb el gol amb el 0-2, i ens anem contentes amb la 5è posició. I bueno, re, bona feina de l'equip i a seguir treballant per lo pròxim.